Les enquestes són per nosaltres un estímul per treballar més i millor, per promoure una major participació que la que tots els sondejos preveuen i per assolir uns bons resultats. Hem parlat també del balanç de la gestió del govern, que ha estat també presentat en aquest cas pel president en la seva qualitat de primer secretari. Creiem que és un balanç molt positiu, que paga la pena fer l'esforç de traslladar-lo a la societat. En aquest sentit, com bé saben, nosaltres estem portant ja fa un cert temps una campanya d'explicació que en aquests moments i a partir del balanç que ha fet el govern doncs tindrà encara més continguts concrets, perquè tenim ja moltes dades sobre la taula, i en aquest sentit l'informe que va presentar el conseller Nadal dimarts passat amb la roda de premsa posterior a la celebració del Consell Executiu serà per nosaltres també molt valuós des del punt de vista de proporcionar dades i arguments a tota la militància del partit que s'ha d'implicar en aquest esforç explicatiu. Hem parlat també de la vaga que tindrà lloc, de la vaga general de dimecres, i com vostès saben, nosaltres respectem els sindicats i els seus instruments de reivindicació i de lluita, compartim preocupacions i valors, però no estem d'acord amb aquesta convocatòria concreta. Per nosaltres és hora de fer reformes. Els sacrificis d'avui són la millor garantia perquè tornem a tenir beneficis demà, i una economia que funcioni millor, entre altres coses, serà capaç de crear més llocs de treball per intentar anar reduint l'enorme buit que en aquests moments suposa un volum d'atur tan important tant a Catalunya com a Espanya. I per tant, nosaltres apel·lem a la responsabilitat de tothom perquè la jornada es desenvolupi en plena llibertat, que la gent que vulgui fer vaga pugui fer-la, que la gent que vulgui treballar pugui fer-ho també, i estem emplaçats tots a seguir en un camí en el que nosaltres creiem que és el camí de la concertació i del diàleg social que ha de seguir en els mesos a venir.